Molt bé. D'acord, doncs bona tarda, benvinguts a aquesta nova sessió de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial que avui tractarà de la desinformació en salut a les xarxes socials i responsabilitat professional i on veurem una sèrie de casos que ens presentaran els nostres ponents. El meu paper és de moderador i l'enfoc d'aquesta sessió és arrel del que tots podeu veure contínuament d'aquelles informacions que corren per les xarxes socials, Twitter, sobretot Twitter, i el que això origina. Sobretot origina o ens preocupa quan aquella informació l'ha penjat un professional, que pot ser professional del periodisme o professional de la salut. Perquè el que fa és generar desconfiança amb la societat. Genera incertesa, generen dubtes i a vegades es generen dubtes en moments que no s'ha de dubtar. I a més crea opinió a la comunitat, a la població, que en molts casos no té una base, no és una base que es crea sobre una base errònia o sobre una base poc sòlida. És a dir que allò que dèiem dels relats, es crea un relat en base a alguna cosa que realment no té una raó de ser, no té una base científica, no ha estat demostrat que això sigui així. És a dir, que crea veritats sobre coses que no són certes. I això crea problemes en els que treballem amb els serveis sanitaris, pel que això ocasiona de malestar, de desconfiança i de dubtes en la població. Per debatre d'això, perquè pensem que és un tema que s'hauria de debatre en el si de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial perquè afecta a la qualitat de l'assistència, a la qualitat dels serveis sanitaris, tenim amb nosaltres el doctor Genís Carrasco. El doctor Genís Carrasco, com a la informació que us hem transmet, ja posa el seu currículum. Jo només destacaré que ell és un metge que coneix molt bé tot el que és el coneixement basat en la medicina, basat en l'evidència científica i que és un divulgador científic. I a més, que és el que més m'ha beneït a mi, és un gran, diguéssim, dintre de les seves moltes aficions que té, és participar en els debats de les xarxes socials. A mi me deixaria esgotar, però ja em sembla que s'ho passa molt bé debatent aquests temes que són tan polèmics. I realment, per posar en evidència que allò que s'està dient no té cap base, que és fals. Intentant treure, és a dir, intentant posar claror a la foscor o posant allò el negre sobre el blanc. I per altra banda vam dir, home, també necessitaríem algú que fes el contrapunt, perquè això seria, només el punt de vista del metge en aquest cas. I el periodista, per què els periodistes a vegades fan el que fan i escriuen el que escriuen? És a dir, perquè jo sempre he sentit que el periodisme abans d'escriure alguna cosa ho contrasta, pregunta aquí i allà, però a vegades dius, o s'equivoquen allà on pregunten o no han preguntat prou, I no sé per què, no sé si la immediatesa, la necessitat de vendre un diari o un medi, no ho sé. I per això, escolta, hem demanat a un valent del periodisme, ja dic que estaria entre ells, que el tractarien bé, escolta, el contrapunt. És a dir, es pot demostrar del periodista què ens heu de dir al respecte d'aquestes situacions. Com ho veieu? Per què passen aquestes coses? I per això tenim el Joan Carles Meneses, que és llicenciat en periodisme, i també ho podeu veure a la informació, a la seva trajectòria professional, però a més és un periodista especialitzat en economia en el sector sanitari i a més és redactor de Catalunya Press. Sense més, ja no m'enrotllo més,
Hi haurà temps pel debat, ells fan una primera exposició, després presentarem casos i sobre els casos podem debatre. Endavant, Genís. Bé, quan parlem d'un problema que els professionals no són conscients de que tingui aquestes dimensions, el problema de les fake news en sanitat, però realment és un problema enorme. És a dir, la pandèmia socialment ja ha passat, però la pandèmia de desinformació està absolutament en el seu punt àlgid. La idea de que per què les notícies falses proliferen tant, perquè són molt atractives. És a dir, hi ha un estudi del MIT que ha publicat el Science en què els usuaris de les xarxes socials retuitejaven un 70% més les notícies falses que les notícies veritables, les que eren creïbles. I, a més, un 40% dels usuaris no sabien que eren falses. Vull dir que realment no tenim... No hi ha consciència moltes vegades de que una notícia falsa pot fer mal, inclús en sanitat pot costar-li. Potser els professionals que més identifiquen les notícies falses en general, no les sanitàries, són els periodistes. I l'altra dada important és que els sanitaris, en les notícies falses sobre salut, participen poquíssim. La meva experiència és que quan apareixen notícies falses d'enorme transcendència sanitària no hi ha ni un 5% d'interacció amb professionals sanitaris. I el cas dels periodistes especialitzats en sanitat, naturalment, també el percentatge és ridícul. Es deixen córrer per la xarxa les notícies falses. Les notícies falses en sanitat esdevenen sobretot per una corrent que és el negacionisme. El negacionisme és un corrent que simplement accepta més bé les coses que són falses que les veritables, perquè les veritables li fan mal. I llavors accepten qualsevol barbaritat, com que les vacunes provoquen autisme, perquè en el fons tenen por a vacunar-se. Hi ha una por. Però el negacionisme no és un moviment com a tal, sinó que hi ha moltes corrents. Hi ha des dels que afirmen i defensen que la Terra és plana, o que l'home no va arribar a la Lluna, o els que diuen que les antenes 5G ens estan controlant. Aquests són negacionistes d'un tipus. Els terraplanistes quasi que fan una mica de basarda, però tenen els seus seguidors. Parlarem sobretot dels antivacunes. Els antivacunes ARN, és a dir, bàsicament el Covid, les noves vacunes de nova tecnologia, i parlarem de l'ultranegacionisme, com els que es neguen a que s'intubi un pacient en situació crítica. Serien ja ultranegacionistes perquè la seva condició arriba a un punt que posa en perill la vida dels usuaris. Bé, una mica perquè veieu què veurem amb els exemples, quins són les espècies natives a les xarxes socials. Les xarxes socials, sobretot Twitter, però totes, tenen un gran problema, i és que, o un problema o una gran virtut, perquè són anònimes. I el 90% de les persones que interactuen a Twitter ho fan amb un pseudònim. Alguns pseudònims són molt divertits, altres no tant, però en general poques persones utilitzen el seu nom i els seus cognoms. I la majoria dels que l'utilitzen són o periodistes o són sanitaris, en el cas de social. Qualsevol usuari té els seus seguidors, els followers. Aquests, en principi, poden ser followers simplement perquè els interessa els temes o el debat que tu fas o no. Però qualsevol usuari té haters. El hater és realment una pandèmia dintre de la xarxa, perquè és l'odiador. Perquè si jo dic les vacunes han disminuït la mortalitat, ell no em contestarà no és veritat, perquè hi ha aquest article, no, em dirà
que jo sóc un venut a la farmaindústria i que sóc un assassí. És un odiador professional i aquest és els que més interactuen i mai donen raons, o poques vegades. Generalment insulten. Insultadors professionals. I és que l'anonimat permet treure totes aquestes angoixes que tu tinguis a dintre. Després hi ha el troll. Hi ha molts trolls. Aquests són els posseïdors de la veritat, però no debaten mai. Tu dius blanc, es diuen negre i es queden així quan dius, per què dius negre? En quina font et bases? Quin article hi ha darrere d'això? No contesten. O contesten que en un diari, a la premsa, en un titular de diari o d'una revista que no està ni indexada, ni té bibliografia, ni té res. I després estan els bots, que són comptes automatitzats. Aquests ja són un pas més, no? Algunes companyies per mercantilitzar Twitter els utilitzen i a vegades també en el món sanitari. Jo us confessaré que el Manel ha fet una defensa de que a mi m'encanten les xarxes socials, però haig de confessar que no. Jo no. He entrat i he interaccionat molt durant 3 mesos. I ho vaig fer, vaig entrar en una de les meves comptes de Twitter, que tinc 2, i la vaig activar quan el Manel em va dir, home, però podríem fer una sessió i tal. Vaig dir, doncs bueno, vaig a fer treball de camp. I durant 3 mesos he fet treball de camp. He interactuat cada dia. Ha sigut esgotador. El dia 23 de gener ho vaig deixar, interactuo una vegada al dia, però jo he arribat a enviar 60 tuitets a un dia i he rebut tots els insults que pugueu imaginar-vos, ja en veureu alguns fan gràcia, altres no tant, i per tant ha sigut única i exclusivament per aquesta sessió, que he interactuat de forma intensiva, perquè és esgotador. Aquest és un motiu pels quals els professionals moltes vegades no hi entren al debat, perquè acabes no tenint, quasi no podries fer res més que això. Fixeu-vos bé, jo vaig interceptar, on van arribar 375, molts més, però 375 tuiters negacionistes, amb barbaritats com la copa d'un pi, i jo vaig fer 677 tuiters en 3 mesos. Això són, imagineu, 90 dies, són uns quants cada dia, però d'aquests tuiters que jo vaig interaccionar, 588 eren de haters que em van insultar. Directament, no van argumentar, no van argumentar. 99 eren de followers que em donaven la raó, però hi vaig a l'important. De professionals sanitaris, només van haver-hi 36 contra 600 tuits, i molt més de tuits d'això, només van haver-hi 36. I de professionals de la informació, només 6. Per tant, aquí hi ha una responsabilitat que els sanitaris no ens la prenem i els professionals de la comunicació i de la informació probablement tampoc, encara menys, però tingueu en compte que aquests professionals de la comunicació, em refereixo, són pocs perquè són especialistes en sanitat. Jo imagino que un generalista no s'hi dedica a això, però els sanitaris sí, i també interaccionem molt poc. D'acord? Hi ha moltes raons per les quals no intervenim, però és que moltes vegades has d'aguantar coses que només la santa paciència. Jo interacciono amb una usuària o usuari que es diu Pústula Panther-Pfizer i que em diu el virus bunga bunga te agarra por detrás i te clava la xunga. O sigui, a veure, i llavors jo els contesto que crec que soc el metge més insultat perquè cada dia vaig fer una llista d'improperis, m'han dit oráculo, trilero, vendedor de motos, asustaviejas, iluminado, vendido a farmaindústria, sepulturero, bata blanca, etc. I ja t'ho prens una mica el dia que pots amb bon humor. Però aquest és un motiu per al qual els professionals no. Perquè els haters segur que t'assetjaran. I després hi ha els trolls il·luminats, aquest és un hater, el xunga-bunga aquest, i aquí tens una troll que diu: ¿Cómo os quedaríais si os dijera que todas las enfermedades de supuesto origen vírico
tienen un origen tóxico. Penja això, en té 80 que l'apoyen, però sense cap raó. És un troll que no debat, simplement diu el que se li acudeix. Aquí és Julie R, que Julie R és la imatge d'una de les actrius de la sèrie V, us en recordeu, de la sèrie tal, i posa aquesta imatge i aquest nom, que no sabem qui és, i es queda tan ample, i això hi ha molta gent que s'ho creu. I llavors, la perspectiva dels que es dediquen a la comunicació, no? Sí, jo el que us vull explicar una mica és com convivim els periodistes amb la desinformació i a la vegada també quines són les limitacions de la nostra professió que crec que interactuen perquè en certa manera acabem generant també desinformació en moltes ocasions. I crec que la desinformació no és només una fake news. Desinformació pot ser donar informacions tendencioses que per molt que siguin certes t'acaben creant una idea no encertada de la realitat. Primer, volia explicar el primer punt, la naturalesa d'una notícia. Una notícia és un fet inèdit. És a dir, un fet inèdit no és repetitiu, és a dir, si a Barcelona roben una cartera a Ciutat Vella a un turista, això no ho esteu veient a les titulars dels diaris perquè és una cosa que passa tota l'estona. Sí que es veurien els titulars si hi ha un tiroteig a les Rambles, que s'ha passat i ha sigut portada. Què passa? Aquesta lògica que en successos a priori funciona perfecta, si tu la passes al món sanitari, pots acabar creant com un caldo perillós on es genera desinformació. I poso un exemple. Quan es comença la campanya de vacunació, la majoria de gent les vacunen i tenen efectes secundaris lleus o no els passa absolutament res. Però què passa? Una persona la vacunen, desenvolupa una trombosi i aquesta persona acaba morta. Una entre milions. Aquesta notícia, òbviament, la publiquem als diaris perquè és important i nosaltres com a periodistes podem inclús dir dins de la nostra portada li anem a donar poc espai a aquesta informació perquè nosaltres no volem crear un sentiment que la gent desconfia en les vacunes. Però clar, tu poses les informacions bones en gran, en llocs molt vistosos i després aquesta l'amagues per sota, però clar, tu la notícia de vegada la llences al Google, la llences a xarxes socials i això és una cosa que és una mica incontrolable. Tu, per molt que li vulguis donar visibilitat a que la vacuna funciona i que està salvant moltes vides, segurament tu quan tires la notícia que una persona s'ha mort perquè ha desenvolupat una trombosi al rebre la vacuna, aquesta notícia tindrà moltíssima més repercussió. Google la mostrarà molt més Twitter, la mostrarà molt més Facebook i, per tant, la idea, per molt que això no sigui una fake news, perquè no estem publicant una fake news, la idea que s'acaba portant la població poder no és encertada sobre el tema de les vacunes. I clar, això és una cosa que els periodistes, quan arriba la pandèmia, hem hagut de començar a conviure amb això i aprendre a poc, però que al principi no eren tampoc conscients de quina influència podien tenir les informacions que nosaltres estàvem publicant. Fins que hem vist com tiraven i, clar, al final, no sé si heu vist que al principi es moria moltíssima gent per la vacuna i de cop ara ja no es mor gairebé ningú o no sap res, però suposo perquè tota la professió periodística hem arribat a entendre que no era positiu publicar aquesta mena d'informacions. I a tot això vaig al segon punt, que són els clics, les visites. Per el mateix que es dient al principi, o sigui, un titular, una informació assossegada, tranquil·la, amb certa profunditat, sempre tindrà molta menys atenció que un missatge totalment reduccionista. Això és així i és molt trist perquè els periodistes, jo estic també especialitzant-me en audiències i clar, és molt desesperant veure com hi ha científics que fan estudis que són molt rellevants i tu entrevistes al científic i intentes que t'expliqui gastes bastant temps perquè nosaltres som de lletres, és a dir, hi ha coses que ens costa entendre i que ens les hem d'explicar així a poc i després nosaltres comunicar-les com podem. I clar, s'inverteix molt temps en informacions molt treballades, potser entrevistant a científics de l'IDB, i això
tristament no sol tenir repercussió, no sol tenir lectures i és com tirar un article al buit. I després agafes si una persona com Miguel Bosé diu que quan t'insecten la vacuna t'estan posant un microchip i que si Bill i Melinda Gates, que si George Soros i totes aquestes coses que entren perfectament en la conspiranoia, i aquest missatge té molta repercussió. I clar, si sempre el focus el té la gent que no l'ha de tenir, la realitat que s'acaba venent no és la realitat, és una altra cosa. I després vaig amb el següent punt. També la necessitat de respostes crec que interactua molt també en com hem viscut i com s'ha propagat la desinformació en el món de la salut durant la pandèmia. La gent necessita respostes i quan no les té, les busca. Malauradament, quan va arribar la pandèmia, a tots ens va agafar desprevinguts, ningú teníem ni idea de res. Preguntes tan clares com quan acabarà la pandèmia? Això no s'ha pogut contestar durant molt de temps i crec que encara no es pot contestar del tot, encara que ja estigui tot més dirigit. I clar, quan no hi ha respostes, la gent les busca a Twitter, a Facebook, que són canals de comunicació on en Genís Carrasco, que és un doctor amb prestigi, té la mateixa veu que una persona que estigui a casa seva i hagi vist 2 vídeos per Facebook. I segurament aquesta persona que hagi vist 2 vídeos per Facebook com farà un missatge reduccionista superclar i directe, al final pot acabar tenint més repercussió que la resta de missatges. I clar, quan no hi ha respostes, també estem els periodistes que diem què podem fer aquí. Hi ha 2 tipus de periodistes, alguns que, per exemple, jo que hem intentat com dir, vale, no hi ha respostes, però no sempre es poden tenir respostes. Poder la ciència necessita els seus temps, ser respectuosos i nosaltres intentar retransmetre al moment el que es sàpiga amb la major cautela possible. Però, clar, els periodistes necessiten donar respostes i és normal també que alguns poder hagin entrat com en una espècie de creuades antisistema on han deixat de donar crèdit a les veus oficials i potser s'estan informant amb científics que estan totalment fora del que seria el discurs científic generalitzat. I clar, quan aquestes veus, o sigui, això acaba sent un problema perquè encara que no siguin molts periodistes, potser a nivell percentual no sigui un percentatge important, i jo crec que la majoria intentem fer la nostra feina bastant bé, potser a nivell quantitatiu sí que acaben sent com suficients per generar el caldo de cultiu perfecte perquè la desinformació segueixi propagant-se i campant les usances. El quart punt que us volia explicar també és l'immediatesa, que crec que és una cosa que defineix el periodisme actual i que interactua bastant en què les informacions que s'estiguin aportant no siguin tot lo certes que haurien de ser. Actualment els periodistes competim, sobretot els que són mitjans més petits, hem de treure les informacions més ràpids que ningú, perquè si tu ets el 5è o 6è mitjà que treus informació, la teva visibilitat serà absolutament zero. S'ha de córrer perquè, bàsicament, aquí estem parlant dels casos de Twitter, però Google és molt significatiu. Google, si tu no vas més ràpid que els altres, Google t'amaga i no et mostra a ningú. I si tu no existeixes a Google actualment, no existeixes a cap lloc. Llavors, clar, els periodistes hem de córrer, poder a vegades ens arriben informacions que això també en dona el mea culpa perquè moltes vegades jo crec que no estem tractant les coses amb la suficient profunditat i l'atenció que demanen, perquè hem de tirar temes potser en 15 minuts. I clar, això, si passa un cop, entenc que és un anecdòtic, però si està passant contínuament, encara que no siguin amb l'intenció de generar fake news, però sí que estàs generant un ambient on regna la desinformació. També tenia un punt més de l'accés d'informació, que jo crec que també és una cosa molt important. La gent contínuament està bombardejada per multitud de missatges de tots els colors i amb totes les opinions possibles. I clar, amb tanta informació costa cada cop més destriar què és el correcte
i què no és el correcte. Vull dir, abans els periodistes tenien poques fonts d'informació on recórrer i llavors tot estava més ordenat. Ara hi ha un caos i un descontrol que costa bastant més. I l'últim punt, solucions. Poder es necessitarien més científics, més periodistes científics a les redaccions, però també s'ha de ser realista i no totes les redaccions tenen la possibilitat d'estar finançant aquest tipus de perfils. Potser també estaria dient que hi haguessin més periodistes dintre dels equips d'investigació que es dediquen a retransmetre les últimes troballes científiques perquè els missatges poder arribessin millor, perquè a vegades sí que és veritat que els periodistes ens trobem notes de premsa que està escrita d'un científic per l'altre. I tu has de trucar al científic i dir-li em pots explicar això perquè no estic entenent absolutament res. I clar, jo crec que si es comuniquessin els missatges millor també ajudaria a que hi hagués menys desinformació. Però clar, això tots són futuribles i basar-se en situacions que no coneixem i que de moment no són així, llavors jo crec que de moment l'ideal és el que està fent Genís Carrasco, que dius, a veure, aquesta gent que està llançant missatges a través de xarxes socials i té una repercussió immensa, quina és l'única manera de tenir la mateixa repercussió que ells? Doncs arremangar-te, baixar el fang i contestar-los en el mateix canal on ells estan tenint la repercussió. Perquè llavors, instantàniament, aquest missatge, que és més tranquil, més científic, que és menys cridaner que els seu, que els de l'altre, vosaltres, com a científics, us podeu aprofitar de la repercussió barata que estan tenint aquesta gent a través de canals de comunicació com Twitter, que està clar que premien missatges polaritzats, i tu quan te'n vas i baixes al seu lloc i els contestes per allà, allà sí que estàs tenint exactament la mateixa repercussió que estan tenint ells. I sí, és dur, s'ha de pagar un preu que t'insultin, t'humilin alguns cops, però vull dir, jo crec que és un preu que s'ha de pagar perquè la desinformació en el món de la política, si ens desinformen, com a molt els que estan els nostres impostos malament, però en el món de la salut, si ens desinformen, es mor. Doncs són vides. I si hi ha un negacionista del Covid, si en les discussions que has tingut tu amb negacionistes de la intubació has pogut aconseguir que una persona replantegi que la intubació és una causa positiva, doncs és una partida guanyada, ja. I així, batalleta en batalleta, jo crec que es podrà aconseguir combatre la desinformació. I et torno la paraula. Molt bé, següent. Bé, jo crec que el Joan Carles ens ha donat una idea de la problemàtica que és molt polièdrica. Ara no tant. Tampoc. Ara no ens val... Que és molt polièdrica, és molt complicada des del punt de vista del periodisme per raons encara més de la naturalesa del producte informatiu sanitari. I, de fet, jo aquí he posat unes estratègies anti-fake news, però en realitat es podrien dir que la manera de contestar les fake news és demanant les fonts d'informació. És a dir, quan tu afirmes el que vulguis, quan aquella senyora diu que tot és tòxico, avui veurem, en els exemples es veurà més clar, i d'on t'ho has tret, això? Jo m'he fet un fart d'enviar enllaços del PubMed, d'articles científics, de versions sistemàtiques, de la Cochrane, a gent que afirmava coses inversemblants. Clar, això és feina, perquè has de buscar la cita, no només has de buscar la cita, l'has de linkar, l'has d'enviar, i perquè després et diguin que allò, sí, això està publicat al PubMed, però en una revista revisada per parells, però que la revisió per parells és una mentida, i així va creixent. Però, en realitat, jo crec que qualsevol informació sorprenent en la xarxa és susceptible de ser un fake news. S'ha d'investigar, i requereix un temps i un esforç, i crec que tenim obligació de fer-ho, i que no ens impliquem prou. Perquè, evidentment, la meva experiència és de predicar en el desert. Moltes vegades està quasi sol davant d'aquestes coses, com després veurem. Bé, això ho podem passar. El que sempre
us deia, no? I tornem una miqueta als hatters, aquí veieu que hi ha un tal, mira que no veig, de Porsaco 2, que és la imatge de Franco, i que quan jo li dic, bueno, no sé de què parlava, però em contesta, mientras te cargabas a unos cuantos jubilados, o sigui, aviam, estàvem parlant de la mortalitat en les persones grans i no, sense cap mena d'argument, surt l'efígie de Franco i em diu que, més o menys, com a professional, els professionals som uns assassins. No? I llavors això potser és una cosa que crema molt quan treballes a la xarxa. Que s'ha de fer, segur, però s'ha de fer sabent a on entraràs. No? La següent. I per acabar, un editorial del British Medical Journal que justament diu que els professionals sanitaris, parla també dels periodistes, tenim una obligació ètica de lluitar contra aquestes. Perquè en sanitat, com deia molt bé el Joan Carles, en altres temes es juguen els nostres impostos o el que sigui. En sanitat es juguen vides i salut. I quan es desinforma a un pacient meu, aquest pacient no pren bones decisions respecte a la seva salut. I per tant, estem parlant d'un material, d'un resultat que realment és crític. I per tant, tots ens hauríem d'implicar una miqueta més, tant periodistes, però sobretot sanitaris, perquè aquest és el nostre entorn. Em sembla que ara ja entraríem en el debat. Jo crec que això ho heu de veure, perquè si no ho veieu, no us fareu una idea de les barbaritats. Tenim moltes, no tindrem temps de passar-les totes, potser anirem seleccionant les que puguin ser més il·lustratives. El primer cas. El primer cas és una periodista, no diré el nom, d'inicials B-T, que no diré el nom, publica en un diari que està en paper i digital, que ha llegit un article que diu que les persones vacunades de la grip es van morir durant la primera onada, quan no hi havia vacuna Covid, un 32% més que les no vacunades. I que això, ella, com no és, aquesta periodista, com no és sanitària, és generalista, però hi ha un metge, que es diu el doctor Eizaga, que ho afirma, que s'ha mirat a l'estudi i diu que sí, que està vacunat d'una altra cosa, no només no et protegeix, sinó que comporta que tinguis més mortalitat pel Covid abans de la vacuna Covid. És a dir, si tu estaves vacunat de la grip, com tinguessis el Covid, ho tenies molt malament. Llavors, aquí ja comença la història, perquè quan un es mira l'article, hi ha una odds ràtio d'1,32 entre el grup vacunats de la grip i no vacunats de la grip. Però quan un es mira a l'article, veu que l'edat mitjana dels vacunats... És un article fet a Catalunya per una investigadora catalana, un grup català del Servei Català de la Salut, que té quasi 400.000, la mostra de quasi 400.000 registres, pacients que s'han registrat. Llavors, quan un mira, veu que l'edat mitjana dels vacunats de la grip és propera als 80 anys i l'edat mitjana dels no vacunats és de 50 anys. Això ella no ho té en compte, no vol, li és igual. I la comorbiditat que n'hi ha és evidentment molt més gran en els vacunats de la grip. O sigui que eren persones més grans i més fràgils i amb més patologia i òbviament es van morir més de la Covid, però no perquè estiguessin vacunats de la grip. El que és cert és que la vacuna de la grip, la immunització per a una altra malaltia no es va protegir, segurament no, però l'estudi, a les conclusions no diu res del tema aquest. Seguim. A la dreta contesta un tal Robin de Loxley, que li contesta a l'autora. L'autora de l'article
Las cosas explicadas, te da vergüenza, lo entiendo. Tenim un micro obert. La doctora que publica, la primera firmant de l'article, li contesta a la periodista. No, jo no vull dir això. No és veritat que es morin més. Es moren més perquè són més grans i tenen més malaltia. Però llavors, a l'autora li contesten dient i és un anònim, que és el marit d'aquesta periodista, li diu no, el estudio demuestra lo que demuestra, que se mueren más. O sigui, li està dient a l'autora que no sap el que ha publicat ella. ¿Nunca puede ir con eso? Porque está cerrado. ¿Podemos ir ahí? ¿Cambiamos? Tenim interferències. Sisplau, els que esteu connectats, apagueu el micro si no ho està. Perquè si no, aquí no... Si no se sentim algú parlar. No sentim. Es pot tancar de més aquí. O sigui que... I llavors, això segueix, jo m'implico amb el tema també, inclús es fa un article sobre aquesta periodista, dient-li que no tenia raó, i ella li vaig dir, bueno, doncs ella evidentment em va dir, no estan aquí, no, però ja t'enviaré, ja et posaré en contacte amb l'expert que ha afirmat que sí, que es moren més els pacients que estan vacunats de la grip, que estar vacunat és dolent per la Covid, no? Vacunat d'una altra cosa, Llavors em cita el doctor Illazaga. El doctor Illazaga aquest no es va posar mai en contacte amb mi i buscant qui era, és un homeòpata. És un homeòpata mexicà que es dedica a la investigació a l'àrnica i a coses així. Llavors, mai va haver-hi, malgrat que vam quedar que si es posava en contacte amb mi jo li ensenyaria bibliografia i li explicaria que la mortalitat no va així, que el fet que hi hagi més mortalitat és per unes altres variables, no pas perquè estiguessin vacunats, sinó perquè eren més grans i tal. Aquí se'ns va acabar el debat. Em va prometre que m'enviaria l'estudi al doctor Illazaga, aquest doctor Illazaga mai va contactar amb mi i aquest tema, diguéssim, es va acabar així. Però si un mira la llista de retuits que va tenir aquesta periodista, hi havia quasi 400 persones que deien que sí, que està vacunat, és molt dolent, perquè al vacunar-te de qualsevol cosa et predisposa a tenir altres malalties com la Covid. I això va quedar aquí. Això no es va poder frenar, perquè ja s'havia escampat. Això és com l'aigua, no? Un got d'aigua, quan s'escapa, ja és difícil recollir, no? I va quedar aquesta idea que, per molts negacionistes, que l'estar vacunat et predisposa a tenir altres malalties transmissibles. Perdó, això és el mateix. Aquí en surt un usuari, no diré el nom, que resulta que és un usuari que mira molt les estadístiques i parla d'estadística, però de professió és músic, és saxofonista. I llavors, en fi, alguna vegada, doncs, esclar, amb aquest usuari al final jo el vaig bloquejar perquè m'acusava, venia a dir coses i deia unes coses estadístiques que evidentment eren barbaritats, perquè no ho havia entès, no sabia de què. Què preferiu? Fer el cas o prefereix fer els casos? No, podem comentar. O anar a comentar. Aquest l'has acabat d'exposar? Sí, ja està. Jo crec que amb això ja teniu per preguntar, no? Jo obriria el foc. Obre el foc. És a dir, has anomenat que hi ha periodistes que d'alguna manera tenen s'han posicionat anant contra el que són les versions oficials. Però, clar, això seria un cas. Entenc jo, aquest és un exemple, no? Sí. És a dir, i això vol dir que fa que te fies més de determinades fonts que d'altres? O és que és una acció, és una manera d'actuar? Jo aquí crec que hi ha més el tema que la realitat no trenqui un titular bonic, saps? Però, no sé, jo el cas aquest que estem veient, sobretot el Beatriz Talevant, bueno, ja li vam ensenyar. Ja se desliga, també. Es veia, no estava tachat. Jo crec que és una dona que sempre ha tingut molta necessitat de fer un periodisme com des de l'altra banda, buscant fonts
no oficials, i Com clar, diu jo crec Teresa, que aquests no periodistes... parlem tant d'una periodista Sí. determinada, No, però perquè que anem a clar, hi ha jutjar-la, certa sinó gent de manera de fer. que tu anar-te'n a fonts no oficials quan estàs fent política potser és una cosa intel·ligent i que s'ha de fer perquè has de buscar la informació per allà, però de cop t'arriba una pandèmia i apliques els coneixements que tu has utilitzat en política o el que jo estava dient abans del que es publica en succés o el que es deixa publicar. Si tu apliques les lògiques d'uns altres tipus de periodisme a la salut, el que estàs fent és bastant perillós i també el que no es pot fer és, sobretot, tots els periodistes ens equivoquem algun cop i ens arriben desmentiments. Si et arriba un desmentiment, agafes i el que no pots anar és contra l'autora d'un estudi. És que això ja no em sembla això em sembla com anar un pas més enllà de poder ja has perdut una mica com el... no sé. És que van arribar a bloquejar l'autora de l'estudi i a negar, o sigui, a dir-li que el seu estudi no deia el que ella afirmava en les conclusions, que era absurd, no? O sigui, la barbaritat, però, repeteixo, quan un mira les estadístiques d'aquesta cadena de twitters, el que veu són 400 persones que s'han cregut que estar vacunat de la grip fa que tinguis el Covid i et moris més, que hi hagi més mortalitat del Covid. Això és una... Què vol dir? Que aquesta persona que després s'ha de tornar a vacunar de la grip, persones a vegades d'edat, joves, grans, però aquí són joves, no? Però igual ell dirà als altres, no et vacunis de la grip perquè si agafes el Covid et moriràs. I aquesta és el que ha quedat. Hi ha 400 interaccions directes que jo he tingut, perquè tot no m'arriben a mi, hi ha comptes que si no em citen no surt. Però crec que és un fracàs una miqueta de tots els professionals que allà només ens hi vam posar la doctora Giné, que és l'autora de l'estudi, i jo, contra 400 o 500 hackers, que a més aquí no us ensenyo els insults, però això va amb una salsa de hackers, com el bunga-bunga continu. No, una reflexió, perquè jo és que crec que és inútil discutir amb aquest tipus de gent. Hi ha aquella dita que diu no discuteixis amb un idiota perquè et portarà al seu terreny i guanyarà per experiència. No estan discutint amb aquesta gent, Però vull dir que ni que els hi donguis evidència no la veuen, és a dir, és inútil. Jo com a professional no va amb mi això, vull dir que diguin el que vulguin. Jo crec que aquest és l'error. Una cosa és desmentir, intentar canviar-li l'opinió a la persona que està llegint el missatge, però és que el tema és que hi ha molta més gent que està llegint aquell missatge i que potser no opina el que opina aquesta persona. Llavors, clar, si tu, sota el missatge d'aquesta persona, hi ha un doctor o algun professional especialitzat que està donant la idea correcta, clar, o sigui, tu el que estàs fent és que quan algú passi per allà, que no es quedi només amb el missatge dolent, sinó que tingui les dues versions. Allà no es tracta de convèncer el troll o el hater o el que sigui, es tracta de convèncer els altres. Jo, per exemple, no interactuava si no em deien el nom. És a dir, jo amb persones anònimes no faig debats. Però si, ja et dic, hi ha 400 persones que no van entrar, que van afirmar que allò era cert, però també és cert que hi ha una sèrie de gent, vam tenir com 60 o 70 tuits que em deien que tenia raó i que han mirat la biografia i sembla raonable, etc. És a dir, el no interaccionar, perquè és molt dur interaccionar, i deixar-ho estar, els hi dona el partit guanyat amb ells. És a dir, i l'error és no interaccionar, però no interaccionar, no dic amb els hackers, amb aquests, és que no es pot, és a dir, jo ho feia una mica en broma, cada matí posava, a veure, el diccionari d'insults, i posava una llista i que m'enviessin, no? Però no, parlo, en aquest cas, del doctor Iyazagen aquest, que no va aparèixer mai per enlloc, de la periodista, d'algunes persones, que també n'hi ha, que són més moderades, però no són negacionistes, amb aquests sí que pots interaccionar. I al final també treus, hi ha molta gent que es posiciona amb el fake news perquè és més atractiu, com diu molt bé Joan Carles, però hi ha alguns que se'ls obren els ulls i diuen, això no queda així.
Llavors, si un diu no, és impossible, i per què perdo el temps? És que no es perd el temps. Si algú canvia d'opinió i aplica la raó, doncs has guanyat gent que es vacunarà de la grip, no? També en van haver-hi, no és anomenat, però en van haver-hi, ara no me'n recordo, 50 o 60 persones que em van donar la raó, és cert que alguns eren infermeres, altres no, altres era conductor del metro, vull dir però que estava realment preocupat per això perquè la seva mare s'havia de vacunar de la grip en aquell moment. Molt bé, passem al segon cas. M'agradaria fer 5 reflexions. Disculpa un segon, jo no sé, ho senten bé? Sí, ho hem anat preguntant. Sí? A mi m'agradaria 3 reflexions. La primera sobre la presentació i destinat al periodista, dintre dels problemes, he trobat a faltar un tema que per mi és important, tal com es llegeixen les notícies ara, que són els titulars. En veurem algun. M'agradaria que... Sí, que es pot profunditzar. L'altre és sobre el tema dels haters, és a dir, la gent no canvia. Jo recordo el meu pare quan va escriure el seu article que va tenir més èxit, que era sobre la mort de Montserrat Cinto Verdaguer, que va dir i va afirmar que s'havia mort de tuberculosis. A la casa la van inundar de correspondència, no sé, 500, 600 cartes, que li comentaven sobre l'article que havia publicat, de les quals 5 el felicitaven i el resta eren insults dels que tu planteges. És a dir, que en aquest sentit, doncs, el món és així. El món és així. I jo, per experiència que tinc, no pel tema mèdic, és a dir, també he bloquejat gent d'aquestes característiques que t'insulta per la xarxa. I això porta a l'altre tema, que és el tema de la reflexió de dir, escolta'm, els retuits, quin efecte tenen sobre el tuit inicial? Perquè jo sempre he tingut la sensació que retuitejar implica donar-li valor i aniria en contra del que tu comentes. És a dir, que criticar barbaritats els generes protagonisme, que és el que busquen. Aquestes eren les 3. Amb això jo no hi estic d'acord. És a dir, retuitejar, posar un like, és una cosa, però contestar, quan tu contestes, tots els teus followers, totes les persones que et segueixen, tu veuen que has donat una rèplica. Això jo crec que és imprescindible. Tu no pots deixar... A veure, posaré un exemple. Si jo estic al port i cau un nen a l'aigua, jo tinc 2 opcions, o tirar-me, intentar agafar-lo i ajudar-lo, o quedar-me mirant-lo, perquè si em quedo mirant-lo no em mullaré, però el nen igual s'ofega. Llavors, una cosa són els likes i l'altra és el fet de retuitejar. El retuitejar omple les cadenes i això vol dir que, tal com funciona Twitter, tu tindràs 15 dies o un mes que t'aniran arribant comentaris als teus retuits. Però, bueno, no tots seran dolents. Jo crec que els sanitaris, em refereixo a professionals sanitaris, metges, infermeres, etc., també els periodistes sanitaris, que els hi poso en el mateix sac, perquè en els temes que coneixen també poden opinar, tenim una certa responsabilitat de no deixar passar segons quines coses. Algunes barbaritats, doncs mira, ja no val la pena entrar-hi, perquè realment és temps, però amb altres no es pot, és un problema ètic. Això no es pot permetre. A veure, que hi ha una intervenció. Podries dir alguna cosa? Sí, jo coincideixo amb el Genís, amb el Juan Carlos, en el que sí, és molt cansat, com dius tu, de respondre segons quins comentaris. Però si no omples aquest espai de la informació que és realment veraç, s'omplirà de la informació que no és veraç. És molt cansat, et genera un malestar emocional, perquè tots som persones i tenim emocions i tots aquests insults no ets una paret, no? Però és necessari. És necessari omplir els espais. Això està estudiat? Això teniu evidència que això és així? És a dir, és opinió teva, de la teva experiència,
O realment hi ha algun estudi que diu que això va per aquí? Sí, És que és que és així. És que ara Twitter normalment el que fa, i això ja s'ha estudiat en campanyes electorals, és premiar els missatges més polaritzadors. Llavors, tu per molt que hi facis retweet o hi deixis de fer no sé què, els missatges que arribaran són els més polaritzadors. Llavors, primer, el retweet en si mateix no és un me gusta. O sigui, un retweet pots fer un retweet citat i fer una crítica sobre el tuit aquell. Que això, de fet, nosaltres que som un mitjà de comunicació podem tenir igual retweets que ens retuitegen la notícia o fem un retweet per criticar-la. Vull dir, no és una manera de... I jo crec que, o sigui, al final, si ens estem queixant i estem fent un seminari de desinformació, el que no es pot fer és dir, vale, els allà són gent retrasada i els parlarem només d'ells quan ens vulguem riure d'ells. Perquè, vull dir, és que si no es fa un xoc frontal, això seguirà existint. No s'acabarà, i més si seguim en situacions sanitàries tan complicades com les que hem viscut fins ara. Nosaltres tenim... Això et sembla potser una mica que se surt de mar. El Sálvame és un programa que alguns detesten i alguns s'agrada molt, però és un programa que ha vist molta gent. Una vegada vam posar dintre d'aquest espai un metge. I diràs, què fa un metge en un programa com aquest? Donar una informació veraç. Està en un lloc que potser no és l'habitual, però només amb aquesta acció va arribar molta més gent. De vegades estar en els llocs incòmodes és el que hem d'estar en els llocs on la gent veu la informació. Els mitjans tenim els nostres diaris, els nostres webs i posem la informació, però en el devenir que tenim i mirant cap al futur no només hem d'estar a la nostra web tancat. Hem d'anar on està la gent, i la gent està a TikTok, està a Instagram, està a la televisió, està en el podcast, està en uns altres canals que hem d'anar cap allà per portar-los la informació. La nostra feina no només és estar en el nostre diari i realitzar la informació, és anar cap a on el lector necessita la informació. N'hi ha molts aparadors ara encara. És difícil, és complicat, sí, però si volem que la informació estigui bé i arribi, hem d'anar als diferents aparadors, encara que sigui difícil i encara que ens generi malestar. Perquè si la informació no està, estarà l'altra. I si està l'altra, és com dir, Genís, costarà vides. Què volem? Volem que aquesta informació sigui la correcta. Molt bé. Passem a un altre exemple. Sí. Trigarem com que... Passa, mirarem el següent. Bueno, aquest, de fet, no... És perquè veieu... Diu, medicina de primer año. El síntoma es señal de enfermedad. Si no hay síntomas, no hay enfermedad. No existeixen el Covid asintomàtic. Bueno, això, clar, entre sanitaris és bastant absurd, però això va engegar una cadena de 120 tuits encadenats, en la qual defensaven que tots els pacients que han tingut el Covid, PCR positiva o test d'antigen, i no tenien símptomes, no havien tingut el Covid, en absolut. Llavors, al final, amb arguments, els vaig enviar fotografies del Harrison, de llibres, perquè, clar, aquí ja no busques cites bibliogràfiques, però, al final, vam arribar al següent, per tancar-ho ara, com no ho veig gaire bé. Ara, em vaig trobar amb un que és un gran usuari, un usuari que té moltíssims milers de seguidors, que ell és advocat, que diu, per expressar lo de que no existeixen els sintomàtics, diu, para expresar eso yo creo que es más razonable hablar de enfermo presintomático. Supone que antes o después llegarán los síntomas. És a dir, que si tu no tens símptomes, no estàs malalt. Llavors jo li deia, bueno, doncs un senyor que té obstruccions coronàries i es mor a la nit dormint, no ha tingut cap símptoma i és un malalt i, bueno, no vam arribar a cap conclusió. És a dir, arriba, però amb una retòrica de retorçar l'argument per dir barbaritats. Això no mereix més comentari, perquè veieu quin és el material del que està fet el fake news en el d'això. Simplement, aquest era un detall següent. Hi ha alguns... Aquest és tremend. Aquest em toca perquè parla de les UCIs.
és un usuari anònim, que no sé qui és, que defensa que no va existir absolutament, en absolut, el col·lapse sanitari ni durant la pandèmia. Llavors, si us fixeu, m'he d'aixecar i ensenyar-vos, presenta uns gràfics en el que hi ha les dates. Aquí fixeu-vos que hi ha un augment però és que són ingressos hospitalaris. O sigui, l'espavilat aquest el que feia és dir, com no ingressava gente, doncs no hi havia problema hospitalari. I llavors, quan li argumentes que no ingressava gent perquè estava tot ple, és l'índex d'ocupació el que has de mirar i no pas el número d'ingressos, perquè en el moment més àlgid de la pandèmia el que hi havia era zero ingressos perquè no es podia ingressar, llavors s'amaga i ja talla el contacte amb tu, et bloqueja i en cap moment vol raonar. Però per arribar a plantejar-li, a explicar-li que a les UCIs i als hospitals és l'índex d'ocupació i no pas els ingressos diaris el que val i que no pot... O sigui, ell havia arribat a argumentar que veient les gràfiques d'ingressos no va existir perquè com que no hi havia ingressos, en les primeres onades no va existir cap problema als hospitals. No va existir als hospitals, estaven plens amb UCIs a les biblioteques, etc. I aquest va acabar una mica bé perquè sí que va tenir... Es van inhibir molt el grup negacionista, ja no va entrar en aquestes dinàmiques. Es van inhibir bastant. No sé si volies comentar alguna cosa, però és l'ús de l'estadística per a algú que no en sap, no té ni idea dels conceptes. I és molt important, per exemple, que tu contestessis, perquè si una persona, a priori, que no entén res, veu una gràfica i veu, mira, se m'està donant la dada. Si no hi ha cap persona que contesti darrere, el missatge que es queda és la gràfica i mira, m'has donat la dada i com és una dada, doncs me fio. És que no tothom té coneixement sobre si el que has de mirar és l'índex d'ocupació o el d'ingressos. Poder la gent en general no es fa aquesta pregunta. Jo potser veig la dada i l'haig de contrastar primer amb altres per entendre què estaria passant. A més, que té una segona part, perquè aquest senyor que es diu Pla for Science, no sé què és, contestava a una infermera que deia que havia viscut la pandèmia i les sales estaven plenes i tot això, i que la seva tia no havia pogut ingressar, havia estat a urgències 3 dies. I ell li contestava dient, pues no existió, mira los datos. No existió la pandèmia, no hubo ocupació hospitalària, s'ho han inventat tot. I traien aquestes gràfiques de taxa d'ingressos diari, que és un indicador que no serveix per res en època pandèmica, que l'ocupació és del 100 o el 110%. Ja l'argumentava ensenyant-li les gràfiques bones de l'índex d'ocupació i aquí no va haver-hi massa repercussió negacionista. Vaig a fer una cosa que em ve al cap respecte a una idea que m'ha vingut al cap en base al que estàveu explicant. De totes maneres, també animo a la gent que està connectada online a intervenir. No sé això si és marcant el micro o aixecant la mà. Ho poseu al xat, escriveu al xat i escriurem la pregunta, o sigui, és més fàcil, anirem més ordenats. Clar, em venia una imatge al cap quan explicava això. Escolta, per mi, les xarxes socials no serien com les converses de bar, però en les que es parla arriba molta més gent i participa més gent i això és el que els converteix en... Perquè tu en una conversa de bar entre amics pots dir barbaritats. Però clar, dius, hòstia, però això passat a les xarxes socials, allò té perill, pot fer mal. M'ha vingut aquesta idea. Home, imagina't, aquest advocat o aquest, jo dic igual, aquest usuari anònim, perquè no posa el seu nom, que diu això que no va existir col·lapse als hospitals perquè no ingressava, la taxa d'ingressos era pràcticament nul·la, té 150.000 seguidors. Imagineu,
sigui, 150.000 seguidors, aquí i a Amèrica Llatina. Amb la qual cosa, imagineu si té repercussió el que ell publica. En un bar, ni que sigui el del camp del Barça, no hi haurà 150.000. I al mig del camp del Barça. O sigui, que qualsevol cosa que publiqui té una repercussió brutal. En aquest cas, va ser, com va ser molt ràpid la resposta de l'índex d'ocupació, dient-li, t'has equivocado, chaval, que no es esto, doncs no va haver-hi realment feedback negatiu cap a la notícia i es va quedar tallada. I al contrari, jo vaig tenir bastants twitters que m'apoyaven i que deien però com no s'ha dado cuenta si és tonto? I llavors entren a l'altra fase, que també l'insultaven, pobre, que tampoc s'ha d'insultar. Si no és una dona, no és una dona. Però cuidado perquè alguns d'aquests usuaris que estan dient en tenen 80, 100.000, 15.000, el que menys 15.000 seguidors. I podria ser que alguna notícia algun Twitter d'aquests acabés com a notícia en un diari, perquè clar, estem parlant del Twitter, el Twitter segurament arriba a un determinat número de població que són usuaris, però que no són usuaris de les xarxes, si això arriba a un mitjà, reprodueix, perquè això és molt fàcil de posar aquest titular, preguntar-te abans dels titulars, tot i que sigui per anar en contra. Ells ho saben més bé perquè a Catalunya Pressa és a dir que és molt crítica amb les fake news, però hi ha altres diaris que no tenen aquesta política més seriosa davant de les notícies inversemblants. I que, al contrari, si s'ha de vendre titulars, es venen. Ara podem veure un titular. Un segon, Miquel, que Jo soc una mica pessimista amb aquest tema, el dedico a les xarxes, però és que el tema no és un tuit, el tema és que aquesta informació per cada de les... Tanqueu els micros. És que no és que està vigilant i no se li obre. Que li s'apagui. No, és que estan tancats, però no sé si és connectat o és... Però se sent. Raquel, sisplau, pots tancar el micro o m'ho envies per xats? Raquel, creus tu que és el que té... Sisplau, necessitem que tanquis el micro. Perquè si no, te sentim a tu només. Podeu tancar vosaltres el micro igual. Ara el tens obert. Ara silenciat. Ara silenciat, ja està. Digues, perquè si no... Bueno, és una mica el cas anterior i aquest. Jo penso que ja hi ha grups d'opinió creats i que busquen el referent periodista que els refermi el que ells pensen. Llavors, jo conec... A mi aquesta informació no m'ha arribat per Twitter, m'ha arribat per WhatsApp, però així durant la pandèmia a saco. I clar, rebatre això és molt difícil perquè ells busquen tots aquests referents que els puguin reforçar el que ells ja pensen, no? I llavors apagues un foc a Twitter, però tens una flama en general que és molt difícil. Llavors, a mi em costa molt recomanar a alguna persona que contesti a Twitter o a on sigui perquè, primera, pel cost personal que suposa d'insults i de tot això, i després que penso que és com posar-li més llenya al foc, de posar el focus allà. I per mi és un tema molt controvertit i molt difícil perquè apagues una cosa aquí, però és que tens una quantitat d'informació a fora falsa i que te la van refermant elements així. Llavors tu ja segueixes els teus, per exemple, aquesta persona que em deia que los hospitales están vacíos, que m'ho deia per WhatsApp, i m'enviava 50 vídeos i 50 tuits, 50 no sé què, i jo li deia, però és que què m'estàs explicant? Si el meu germà està treballant a urgències de Vall d'Hebron i ja està, que no pot més. I jo li deia, i aquesta persona no s'ho creia. O sigui, amb això ja està... O sigui, és que no els pots convèncer. Ells ja tenen una opinió creada
Llavors no sé fins a quin punt l'esforç val la pena. Però és una reflexió que... Et contesto. Sí. WhatsApp és un altre món, perquè WhatsApp és una xarxa social més d'amics, amb la qual diguéssim, la que és majoritària pública, que seria en aquest cas Twitter, la gran massa d'usuaris no té opinió formada. És a dir, els negacionistes són pocs, són molt pocs. Igual jo he interactuat amb 200 o 300, però són molt pocs. És a dir, tu no començaràs a ser un negacionista, això està clar, ni ho he intentat mai jo, però sí que he intentat convèncer tota aquesta milers de persones que són followers de determinades i que ells els poden votar, perquè l'altre, efectivament, és perdre el temps. No pretenguis, jo a la periodista aquesta no la pretenc convèncer en absolut, però jo no ho vaig fer per dir-li mira, estàs equivocada, sinó simplement perquè tots els seus followers que en té, no sé quants en té, però diversos centenars de milers veiessin que no tenia raó. És a dir, que la gran massa d'usuaris no té una opinió formada en temes sanitaris, almenys. Cadascú té les seves ideologies, però no. Per tant, val la pena interaccionar per aquestes persones que no tenen una opinió formada sobre un tema sanitari que és clau. I com dèieu dels titulars, anem a buscar un titular que aquí els periodistes tenen la culpa. I anem a buscar-lo perquè, si no, em sembla que pel temps que van... Jo entenc... Aquí, ja és el que ve, ja és el que ve. Bueno, sí, pregunta això. No, el tema del comentari és que s'ha comentat que del tuit passa a la premsa i a mi potser el que preocupa més que la premsa en si són la gent mediàtica. Heu citat el personatge, ja no ens en recordarem dels comentaris del Donald Trump. I llavors, és a dir, aquí és un drama, perquè això sí que s'expandeix. I parlaven dels twitters 100.000, però quan aquestes d'això són milions de persones. I després hi ha una altra cosa que són els vots, que tots aquests partits polítics, per exemple, Trump, aquí a Espanya tenim a Vox, i ambients així que es dediquen a tenir vots per directament generar desinformació i amb la pandèmia s'han fregat les mans però d'una manera molt exagerada. Un titular. I aquest és un titular d'un diari, és un diari, sinó la versió digital de la BBC. No estem parlant del diari de Calahorra, sinó d'un mitjà de comunicació molt seriós, públic, anglès, i diu: coronavirus en África, la sorprendente teoría que puede explicar el misterio de la baja tasa de mortalidad por COVID-19 en África. I al costat tenim un altre mitjà també seriós, el gran enigma de la pandèmia. ¿Por qué la COVID mata menos en África? Bueno, això va donar gasolina als negacionistes. Com en Àfrica s'ha vacunat el 6% de la població i com no hi ha morts, però és que no cal, jo vaig buscar fonts i referències, però no cal. Per què aquesta notícia no és una fake news, perquè és cert, però per què aquesta notícia és errònia, és un titular erroni? Simplement perquè a Àfrica el 50% dels naixements no es registren. És a dir, a l'Àfrica subsahariana, excepte Sud-àfrica, que és l'únic país que té una salut pública més o menys organitzada, la resta de països no registren la meitat dels naixements. I només un de cada 3 morts. Si no registren les morts, com saben quan s'han mort? D'acord? Llavors, si un va mirar Àfrica i mira Sud-àfrica, la taxa de mortalitat de la Covid a Sud-àfrica és més alta que la d'Espanya, per població. Hi ha moltes teories. Per tant, però en canvi, això no ven com a titular. Al dir, en Àfrica o Haití també, Haití és un país, el país més pobre de l'hemisferi nord, que és Amèrica, però en realitat té una cultura totalment africana, perquè són les tribus que allà no es van barrejar, les tribus que van anar. I passa exactament igual. Haití té una taxa de mortalitat per Covid oficial mínima, però quan els expliques que l'OMS
no sap quanta gent s'ha mort a Àfrica de Covid i que el que fan són inferències en models matemàtics perquè no ho saben, utilitzen les dades sud-africanes, que són les úniques mig fiables, perquè si no saben quants habitants té, què diré jo, Burundi, com vols saber quants han mort? Quan els dius això, doncs comencen a dir que no és veritat. I al final acaben dient el mateix, que com no s'han vacunat a Àfrica, per això no hi ha hagut morts. Passar al següent, que ens sembla. I aquí això va donar una sèrie de tuits i retuits en els quals hi vaig participar, dient, efectivament, que no se sap ni quants casos de Covid hi ha hagut a Àfrica, ni quanta gent s'ha mort, i les úniques dades que tenim són que s'ha mort molta més gent que a Europa. I que, a més, recordeu que l'Òmicron, la variant Òmicron, va aparèixer a Sud-àfrica i va matar moltíssima gent. En canvi, quan va arribar a Europa, la variant Òmicron va ser com si el virus hagués tornat benigne. Per què? Perquè la gent estava vacunada i tenia més immunització, tant natural per la malaltia com per la meva. Aquests arguments van generar un seguit de coses, però els titulars seguien. El misteri africà i Los Angeles Times. No estem parlant de mitjans. Sí, és sensacionalista. Pensava que era... No, és de New York Times. Fa servir el Times, però no... Bueno, pues sí, és sensacionalista, però la BBC no. Los Angeles Times, bueno, potser sí, no? Però fixeu-vos, hi va haver, aquesta portada va vendre moltíssim de Los Angeles Times, perquè està a tot arreu. El misteri africano. El Covid en Àfrica no causa estragos. El Covid en Àfrica no se sap los estragos que causó. Però fixeu-vos bé, és mentida. No és una mentida, perquè les estadístiques oficials africanes són d'una mortalitat baixíssima. Però el que no diuen és que no tenen medis per comptar les morts, ni els contagis. Els titulars que hem vist, per exemple, els primers, el de la BBC, no mentia. No mentia, l'altre sí. Sí, quan dius, perquè ha matado menos, o sigui, si puc tornar en un moment. Aquí diu, perquè el Covid mata menos en Àfrica, que està mentint. Després aquí l'altre que diu que perquè la mortalitat és més baixa, això sí que és cert. Sí, la tassa de mortalitat és més baixa, però després ho explica. En el de la BBC explica, claro, és més baja perquè la tassa de mortalitat aquí és un indicador que no es pot mesurar, no? Ho explica i ho raona. Però sí, és cert, els matisos són diferents. L'altre afirma que mata menys, cosa que no és veritat, ja sabem segurament. I fixeu-vos bé, tots aquests titulars han causat molts dubtes. I tants dubtes que fixeu-vos bé que la quarta dosi de la vacuna del Covid ha caigut la taxa de vacunació ha caigut en picat. Àngel. Ara, hi ha aquests països més estranys, com seria la comunicació que no és tan lliure, com Xina, Coreas i tal. Aquesta circulació de notícies així també circula igual o està més controlada? La Xina, per exemple, té restringides moltes coses, també les xarxes socials. És a dir, el govern controla Xina, en concret. A Vietnam, per exemple, durant temporades crec que també van controlar el tema, sobretot les xarxes socials són internacionals. La Corea del Sud no és així, tampoc. Corea del Sud no, Corea del Sud és com... La vacunació també és molt baix. Corea del Nord no en té xarxes socials, és un problema, no? Perquè pràcticament no en té. Però Corea del Sud que en té funciona amb els estàndards americans. I això a tot arreu funciona de la mateixa manera, més o menys. Sí, algun que jo sàpiga, però això ho sap més el Joan Carles. Jo crec que les xarxes socials en alguns països totalitaris estan molt més controlades. Sí. A Twitter a Xina no es fa servir, tenen com les seves versions de les xarxes socials. Però a països, inclús com Corea del Sud, Japó, les taxes de vacunació són més altes, però també perquè... Sí. No, molt altes no són, Corea del Sud que ho conec no, No.
Al Japó almenys sí que és bastant... Japó sí, però Corea del Sud, per exemple, és baixa. Sí, ja està... Japó és que me'l conec millor i Japó la taxa de connexió és bastant més alta i no sé, no tinc la impressió de que es mogui la informació tan senzill com es mou aquí. També tenen lleis bastant més dures. Exemples tenim. Bueno, a 2:15 hem d'acabar, per tant queda poquet. Si vols... Seleccionem un mes, si vols. Sí, algun mes. Un mes. De les intubacions, que suposo que són... El de les intubacions no. Em permetreu que no entrin perquè està subjudit encara. Bueno, perquè... T'han denunciat. S'ha mort. No. Com dius, estàs subjudice. Al diari sí, que em van enviar, t'ho pot dir la Puri, que van enviar, els negacionistes van fer una campanya que volien penjar-me del coll. Però ara, com aquestes coses neixen, es desenvolupen, t'amenacen i després no saps què passa, doncs ahí queda. Però jo no tocaria massa, sobretot si ho pengeu això, que després no digui, mira, encima... Que tingui un altre... No s'ha anomenat... A veure, jo penso que tenim 7 minuts, me deixeu un minut per tancar, i 7 minuts, ho dic també per si que no és d'online, si voleu fer una pregunta, encara esteu a temps. Vale, tira, no, aquest temps. Val. Aquest és un exemple que ha portat rius de tinta, que és l'accés de mortalitat. A l'accés de mortalitat, naturalment, els antivacunes han assumit que l'accés de mortalitat és per culpa de les vacunes. I això, doncs, l'accés de mortalitat en Espanya que desconcierta a los expertos, si no és per culpa del coronavirus, què és? Llavors, això és la raó, no? Sí, la raó, sí. I després podríem posar moltes portades en les quals ven molt més un titular així, dient que la vacuna és la que ha provocat l'accés de mortalitat. Sí, tira. Llavors, jo sobre això, evidentment no sabem per què hi ha un excés de mortalitat, amb certesa. No hi ha estudis ni ecològics, ni s'ha fet cap mena d'allò. Però hi ha coses que són evidències que són molt clares. La mortalitat, si un mira les curves, a l'agost de l'any passat va ser la màxima en persones de més de 80 anys, perquè van ser, juliol i agost van haver-hi uns pics i evidentment això comporta cops de calor a persones molt grans, etc. Després, hi ha un estudi fet pel Servei Català de la Salut, per la gent d'atenció primària, que van mirar quantes persones amb càncer no s'havien fet screening o no se'ls havia pogut fer a temps el tractament quimioteràpic o quirúrgic durant la pandèmia i estaven movent-se entre el 35 i 50%. Quants diabètics no s'havien pogut controlar, etc. És a dir, que la hipòtesi que es manegava des d'aquests treballs era que, com que es va dedicar tot l'aparell sanitari al Covid, no es va fer una atenció sobretot preventiva i de cribatge i de seguiment del càncer i de les malalties cròniques que després ho hem anat pagant durant els anys posteriors. Això no passa al moment, això ho veus al cap de 2 o 3 anys. I aquesta seria la següent hipòtesi bastant plausible. I de fet, a favor d'això va que l'accés de mortalitat és a tota Europa, no és Espanya. És que han tingut accés de mortalitat els suecs, han tingut accés de mortalitat els danesos. Tots els països que van tenir que utilitzar el seu sistema sanitari per lluitar contra la pandèmia, les primeres onades, sobretot, estem parlant de 2020 i 2021, ara tenen un accés de mortalitat relacionat amb això. I nosaltres, a més, tenim el problema del canvi climàtic i dels problemes d'aquestes temperatures tan elevades. Llavors, això és com està així. Però encara avui he llegit twitters en els quals segueixen afirmant els negacionistes que la culpa és de les vacunes ARN, que es provoquen tot un seguit d'alteracions, tot un seguit de trastorns i que maten. I que, per exemple, la paraula, diguéssim, que ha fet més, que ha tingut més fama entre els negacionistes és repentitis.
Repentitis és una paraula que se'l va inventar un argentí, negacionista, i és que ara, segons els negacionistes, la gent es moren esportistes fent esport. Té ictus, nens que tenen ictus, etc. Llavors, si un mira les estadístiques, moltes vegades publiquen un atleta fulano tal. Aquest atleta no està vacunat, però en canvi diuen que sí que és per la vacuna. Llavors, tot això de l'excés de mortalitat que encara no sabem amb certesa s'ha atribuït a les vacunes i és una hipòtesi que té moltíssims defensors. I és molt perillosa, perquè sumem tots aquests factors i ens trobem que les taxes de vacunació van perdent cada vegada més a Europa, inclús a Israel. Israel, un país dels més vacunats, han tingut problemes per vacunar la gent. Als Estats Units, ni t'explico, als Estats Units va començar la campanya de vacunació molt bé i després els havien de donar una compensació econòmica en alguns estats al que es vacunessin, perquè la gent no es vacuna. I aquesta és la dimensió de la tragèdia a les xarxes socials. I bé, és per al que jo crec que ens hi hem d'implicar tots una mica més. A veure, tenim 3 minuts i hem d'acabar. Si deixeu de compartir, podrem veure la gent que ens està seguint. Si deixeu de compartir la pantalla. Sí, però per veure, per si volen preguntar alguna cosa. Però ho veiem per aquí. Ho veiem en una pantalla d'aquí. És que jo vull veure'ls. Ho dic per veure'ls. Vull veure com ho faig. No sé, són molts, no sé quants. Voleu veure? Però ha baixat el Sí, us puc insistir perquè per veure'ls a ells... No. Hi havia molts més, Hi havia 21, jo he comptat fins ara, hi ha 16. Poseu la pantalla als que ens esteu seguint, sisplau. Us volen veure, si us poden veure. Obriu la càmera, perquè si no no us això, veurem. la pantalla, dic, la càmera. Ara ningú l'obrirà. No vol. N'hi ha un només. Bueno. Bé, ¿alguna pregunta más, alguna intervención? Sí, a mí me gustaría, yo soy de parte, pienso que es una guerra perdida, que no tenemos nada que hacer, por lo menos de forma individual. Es decir, si vamos a ir como, la propuesta es que los impliquemos, ¿quiénes? Los sanitarios, como lobos solitarios, dedicamos una parte de nuestra vida personal fuera del trabajo a sentarnos delante del Twitter y a contestar cosas que no sabemos ni quién nos escucha y cuando nos interesa nos cortan y ya está. Creo que no tiene... Que es un buen sistema para detectar cuál es la desinformación que existe, pero creo que corregir esa desinformación seguramente no lo podemos hacer a través del Twitter. Creo. Es una forma de detectarlo y a nivel de sociedades científicas, de sociedades médicas, intentar solucionar esas dudas generales de la población o esos errores generales de la población. Pero uno a uno de nosotros, como un Quijote, como un lobo solitario, delante del ordenador, en el Twitter, creo que no vamos a llegar muy lejos. Es mi opinión personal, ¿eh? Jo crec que, a veure, jo entenc aquesta postura, però el tema està en la mesura, o sigui, hi ha companys, parlo de metges, infermeres, que interaccionen molt a Twitter, però en canvi no entren en absolut a lluitar contra els bulos aquests, contra els fake news. En la mesura que tu t'hi dediquis, o si t'hi dediques i et surt un bulo, en comptes de dir, ho deixo estar, jo interacciono. Són petites coses que si cadascú posa el seu gra de sorra, això es nota. Ara és que ningú en posa. O sigui, és que, de debò, els que s'hi dediquen a això són una mica quixots. I els hi passa com a mi, que jo he estat una temporada molt intensa i ara m'he agafat les vacances. Durant 2 o 3 mesos no penso més que posar algun Twitter d'alguna cosa que sigui una barbaritat. I després potser sí que m'hi dedicaré més. Però ara no interaccionen, però jo diria que en la mesura del que pugui, tenir consciència que tenim una responsabilitat, almenys ètica, i en la mesura de la teva disponibilitat, ganes, opcions i tal, interaccionar. Jo diria això, però si ho deixem estar, això no acaba bé, ja t'ho dic, vull dir que això no acaba bé.
Hem d'acabar. Vols dir alguna cosa, Joan Carles? Que tampoc es tracta de guanyar una guerra, sinó d'anar guanyant petites batalles, que al final si es aconsegueix convèncer alguna persona que estigui llegint Twitter i aquesta persona s'acaba intubant, per exemple, o intuba el seu germà o dona l'autorització, doncs ja és una batalla guanyada. I a poc a poc. Molt bé. Jo em quedo amb una preocupació que comparteixo i una idea força que ja l'heu dita. La preocupació és el que tu has dit, Joan Carles, és a dir, que una notícia raonada que obliga a pensar, a reflexionar, llegeix menys gent que un titular, no? Per tant, que no obliga a pensar, es passa això, sense llegir després en profunditat el que diu allà. Això és preocupant, indica com està la societat, com està... Indica moltes coses, això és un indicador. Per tant, a mi això em preocupa i això és de fons, hi ha molta cosa de fons. Hi ha una idea força que estava en el titular, responsabilitat professional, és a dir, que penso que hauríem o caldria ser actius a les xarxes socials perquè és una obligació ètica de lluita contra les notícies, no solament que siguin falses, és que a més fan molt de mal i també generen problemes de salut. Per tant, això és una obligació ètica que tenim els professionals. Com fer-ho? Segurament això, dintre la societat catalana, dintre d'altres societats, caldria veure com dintre dels col·legis haurien de veure com es fa, no? Perquè és el que ens ha generat dubtes aquí, no? És a dir, ostres, és que no serveix per res, és que ets una gota dintre d'un oceà, és que no canviaràs la manera de pensar. Bueno, però tenim com a professionals i professionals de la salut doncs tenim aquesta obligació. No ens podem quedar amb els braços creuats dient és que no hi ha res a fer, hem de fer. Moltes gràcies. Moltes bona tarda. Moltes gràcies als que estem online. Continuem. Vinga, bona tarda. No sé quan, però... No, perquè no sé si ens en generen, per exemple, nosaltres